la Murta als concerts de la Fira de Xàtiva i avui anem a disfrutar d'un festival amb tremenda jauria, charango i espencat. ¿Se perrea esta noche o no se perrea, familia? Vamos a ser salvajes y escuchar el mensaje. Mi peña pa'lante echándole coraje. Estilo salvaje como un alunizaje. Y el tiempo que vivir que te encaje. Vamos a ser salvajes. D'on veniu vosaltres? De Villalonga. I a què heu vingut així? Pues en principi acompanyar a les filles i amigues i tot, a part que mos agrada també, vamos. Però... Quin és el grup que més vos agrada? Charango. Charango, ma mare també. Pencat. D'on ve? D'on ve? Que no, tío. No me la... Anem a fer una entrevista sèria. O me lo manipula. Això tu com ho veus? Així fa molta calor, Socarrats, esto. Puta mare. Una vasca de por, mira. D'on veniu? De Llíria, València i Paterna, Arna. I a què heu vingut així, tan lluny? De festa, on hi ha que festa, ahí estem nosaltres. Jo vinc del Medusa i així estic. Darrere un o altre, no? Venim a veure Espencat. Però home, que sí, n'hi ha que veure nosaltres també se veu. No queremos maridos, ni esposas, ni bridas que aten nuestras manos y detengan nuestras vidas. Te vamos a cuestar una llave maestra, pero cuando os dais cuenta no hay nadie que la detenga. Pues estamos muy contentas, muy cansadas también, que venimos de 9 bolos seguidos, pero muy bien, muy a gusto, mucho calor tenéis por aquí, la verdad. Y yo creo que ha sido todo mejor de lo que pensábamos incluso y que con muchas ganas de empezar algo nuevo también. Y yo creo que pararemos ahí para grabar y ideas nuevas y sobre todo un poco reposar todo lo que nos ha venido encima y plantear lo siguiente que hagamos con un poco más de calma, porque mola pegarse a la tralla, pero mola descansar y andar ahí un poco más tranquis y a ver què va passando. Pues d'on veniu vosaltres? De Vallà. Me caguen Déu. Es coneixes? Vallà, claro que conec. Han vingut en trena. I a qui aneu a veure? A tots. Què vos ha passat en el tren? Pues mira, no eixien els bitllets. Les màquines trencades, un desastre tot. Això és per anar i dir-ho, però mira, m'ho aturat a pujar pa dins i han vingut pa quasi arreandó. Després, el segurata també i el vagó, i jo, bueno, a veurem ahí què fa. I ahí hem estat. Molta calor, no em veus com vaig? Molta calor, molta calor. Som de càrcer. De càrcer. Com vos diu? Gala. Alba. Portem Alba. 2 anys intentant eixir en Pomelo Televisió i no m'he eixit encara. Jurat! En el Facebook que em feia cucaratxa. Buscant-vos. Fent la cucaratxa. Vos estan cridant, que ja vaig xarango. Ja vaig anem. Una cucaratxa, va. Una, dos, Cucaratxa! Les últimes pàgines d'un llibre, sentir la pluja sobre la pell i veure com desperta el dia, fer-te l'amor després de tant de temps. La veritat és que molt bé, perquè des de fa 3 anys la fira mola de deberes. Així que, molt bé, Roger, moltes gràcies. Ha sigut brutal, vamos. Va. Si cau la nit, aquí ballarem la tristesa, lluny dels problemes del món. Un món que balla avui és un món millor. Bé, molt contents, la veritat. És la segona data que tenim al País Valencià, amb el disc nou, i superbé. La veritat és que l'espai està molt ben muntat, era molt gran. La primera data que vam fer va ser a València, avui una mica més avall, i molt bé. La veritat és que la resposta del públic ha sigut brutal, segurament un dels millors concerts que hem fet durant tot l'estiu. Et dono el cor, ple de records i somnis. Et dono el meu present humil, el meu ara llarg, em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem bolis. Moltes gràcies, agafa'm amb les mans, som-hi! Som-hi amb un xàtiva! I sí que és veritat que aquest any hem incorporat a 2 persones noves, en Pau a la guitarra, Joan a la percussió,
i crec que el directe és el més treballat que hem portat mai. Hem de fer molt curro a l'hora de preparar el directe i ara que ja portem 4 o 5 mesos de gira, s'ha de dir que el tenim molt rodat i ens sentim molt a gust amb aquest directe. Es nota, es nota. Bueno, d'on veniu? De Bolleria! I com ha anat el concert de Charango? De puta mare, de puta mare! De puta mare! A veure, canteu-nos una cançó d'Espencat. Música naix de la ràbia, dona la més cosa. Ole, ole, molt bé. Per què t'agrada Espencat? Vamos, perquè són els putos, vamos. Ja està, i canten de puta mare, ja està, no n'hi ha més. Com veus això, però en el teu poble? Molt de postureig per tots els jocs, però bé. Molt de postureig, però tu també estàs així, no? També. Normal, no estar en casa. Un saludo per Júlia de Picassent, que la tenim molt present. Mos falten així per fer festa i gatxull com tu i jo sabem. Júlia, faltes tu! D'on vens? D'Elx, jo vinc d'Elx. I aquí has vingut a veure? Pues he vingut a veure a Charango i Espencat. I com ha ido la noche? Molt bé, la veritat que molt animada, molta gent i magnífic. En Manuel le diga Aixàtiva, diguem Aixàtiva. Dilo tu. Aixàtiva. Aixàtiva. En Manuel diguem Aixàtiva. L'Énova Manuel no, l'estació és Manuel l'Énova. Manuel mana i la Pobla li la mama. Això que es quede clar en el vídeo, eh? Anem a brindar per tu. Anem a brindar per el de Pomelo. ¡Chica Pomelo! Cauran els murs de ràbia i rencor a sota les notes d'aquesta cançó que res s'interposa entre tu i jo. Sí, la veritat és que la gent està donant-nos... Jo crec que la gent està molt més efusiva que mai, no? Es nota molt l'estima que ens té la gent i nosaltres també intentant correspondre i estar a l'altura de la gent que sempre ens ha donat ales i a la qual li devem tot, no? Records cauen els murs que separen a mi de tu. No conec el futur del cel en les muntanyes. Escurem mil batalles. Cauen els murs que separen a mi de tu. A mi de tu. Xàtiva! Cauen els murs que separen a mi de tu. No conec el futur del cel. Poquets i roïts, però més listos que els catalins. Per favor. Molt bé, i com va la coseta? De puta mare, amic, de puta mare. Estem un poc cansats, Estem on falla, on falla. Si Tremenda Jauria no té club de fans, jo me vull nomenar presidenta del seu club de fans. Ha animat molt a la gent, la veritat, perquè enguany han fet que no puguem eixir del recinte, amics. Això apunteu-seu, per favor, una pulsereta i ja està, simplement de paper, no m'importa. Però poder eixir i entrar és molt important per la respiració humana. Molt bé, molt bé. Per favor, una beguda no incluís Fanta de llima, des de quan? A veure... deixar entrar l'aigua, però no una Fanta de llima. Que en realitat era bifiter, hem fet ahir, Com va la cosa? De puta mare. Han disfrutat en Charango que flipes. I Tremenda Jauria, què? També, no mos ha donat temps a sentir-la. L'hem vist poquet, però mos encanta també. Home, t'has que Espencat, perquè és que Espencat a mi m'arriba la patata, saps? Com has vingut a estar? Jo, pues mira, el pare de la meva amiga m'aporta en cotxe perquè si no conduïsc no m'he de preocupar de veure, saps? És que han vist ahir... No, jo no veig. Jo no veig. Bueno, pues a disfrutar d'Espencat, que està a punt de començar. Claro que sí, de Pomelo també, que jo faig tota la vida, Qui lluita per la llibertat i qui vol esclafar-la. Qui fabrica armes, qui les ven, qui les dispara. Treu-me d'esta merda quotidiana. Necessitem foc per mantindre el foc. I canviar el tauler de joc. Fer forta Seran 7 dates de comiat, les quals començarem la darrera setmana de setembre a Bilbao i a Palma. Després farem Madrid i Santiago i després ja ens en vindrem cap ací i farem Xaló, casa nostra, a la Marina, que esperem que sigui una gran festa, una mica per rememorar també aquells anys enrere, on tocàvem a les festes dels poblets i on tothom ens va espentar cap amunt i es va donar ales. I després farem 2 grans concerts també, un gran a València, a la plaça de Bous, en el que és la presentació del curs universitari, junt amb Charango i amb Viva Suècia, i la traca final serà a Barcelona, a la Razmataz,
acompanyats de tots els amics i amigues d'altres bandes que puguen i vulguin estar. No? Pues genial, no? Sí, pues, genial. esperem que s'ho hàgiu disfrutat molt bé avui i molta gent a la següent. Moltíssimes gràcies, Pomelo, i a tota la gent que ha fet possible aquesta nit tan gran a Xàtiva, i una abraçada enorme i vos esperem. Ens veiem a València i a Xaló. El l'obrer, el pobre, l'estudiant, en la veu del cor i el nostre poble bategant, en l'esperança, l'humitat i l'il·lusió dels joves, en cada activista, en cada gent, si ho es necessiten poc per mantindre el foc.